Denominació d'origen Costers del Segre. La denominació d'origen Costers del Segre és un mosaic format per 7 territoris, repartits al llarg de tota la conca del riu Segre i del Pirineu lleidatà: Pallars, Segrià, Urgell, Artesa de Segre, Raïmat, Garrigues i Valls de Riucorb. Tots units amb un únic objectiu: dotar d'entitat pròpia la vitivinicultura de la província de Lleida. Les temperatures nocturnes durant la maduració són excepcionalment baixes, la qual cosa fa que els vins tinguin una elevada acidesa i uns sabors intensos, diferents de qualsevol altra zona. Així, les aromes primàries queden impregnades de tocs afruitats en aquells vins blancs que es produeixen a les subzones amb relleus suaus, i d'aromes florals en els que s'elaboren a les subzones de més altitud. Per la seva banda, en els vins negres el caràcter dels factors naturals es manifesta en el grau alcohòlic, els perfums i els sabors. D'entre la gamma de varietats blanques, les predominants són les tradicionals, el macabeu i la parellada. I entre les adaptades, el chardonnay, que produeixen vins de perfil clàssic. De la carta de varietats negres, les més implantades són la tradicional ull de llebre i el cabernet sauvignon, que són treballades juntament amb altres varietats destacades, com ara el merlot, la syrah, la pinot noir, la garnatxa o el trepat. A més de vins blancs i negres, els cellers de la denominació d'origen Costers del Segre elaboren també vins rosats, vins escumosos i vins de licor.